al semàfor del Barça-Bilbao. El Barça ha guanyat 2-1 al Bilbao a l'estrena de la Lliga a Montjuïc. En verd, la idea de l'equip. El Barça, com diem, ha guanyat el segon partit de Lliga, un partit en què jugava contra el Bilbao, un partit complicat a Montjuïc, que venia precedit de molt de soroll pel tema de les inscripcions, i el Barça ha estat superior al Bilbao i l'ha guanyat amb claredat. Al final el resultat és curt, un 2-1, però si mirem sobretot la segona meitat del Barça, el partit ha estat molt més obert, però la segona part del Barça ha aconseguit dominar el partit, ha aconseguit arribar, ha tingut arribades amb molta claredat i hauria pogut acabar amb un resultat molt més clar. Com diem, destaquem la idea d'aquest equip. Sembla que aquest equip té clar el que vol fer i com ho vol fer. Portem 2 partits i aquest equip té aquesta idea. És un equip molt més vertical, és un equip que arriba molt més de manera més vertical a l'àrea rival, és un equip que defensa bastant, és molt intens en defensa, que és molt intens recuperant boles, és un equip que de moment estem veient un protagonisme de jugadors joves molt important. Avui hem tornat a veure a Marc Bernal de titular, ha jugat pràcticament més de 80 minuts, un partit molt complet de Marc Bernal a la posició de pivot. Avui no hem vist a Caçador, qui sí hem vist és a Pedri, un Pedri que també hem vist anar de menys a més, ha acabat molt bé, ha acabat dominant al mig del camp, unes coses que si Pedri està bé demostra que és molt i molt bo. Hem també vist una molt bona versió de Lewandowski, que també ha estat l'autor del gol, el segon gol que ha acabat donant el partit. Hem vist una versió molt bona de Lamine, això ja no és cap novetat, ha estat autor del primer gol, un gran gol amb un xut des de fora de l'àrea, i com diem, l'equip té una idea, aquest equip té una idea, Flick té una idea, i de moment sembla que això funciona. No sabem si funcionarà sempre, hi haurà partits que l'equip jugarà pitjor, segur, però aquesta idea és important, i aquesta idea és clar que l'equip i els jugadors i l'entrenador la tinguin clara, i de moment sembla que la tenen clara. I de moment els resultats van bé, segurament hi haurà partits difícils, perquè al final aquest equip també té limitacions, evidentment, però és clar que és important que tinguem clara aquesta idea, i avui el Barça, tenint clara aquesta idea, ha fet un partit molt complet contra l'Atlètic. En verd, també, les millors versions d'alguns futbolistes. Com diem, avui el Barça ha tingut un partit bastant complet contra el Bilbao, un partit en què hi havia molt de rerefons, a més de tot el tema d'inscripcions, hi havia tot el tema de Nico Williams, que ha estat bastant protagonista a la primera meitat, però se l'ha vist molt menys a la segona meitat. En aquest sentit, el clar protagonista pel Palau Blaugrana ha estat Koundé, que ha fet un molt bon partit de lateral dret, ha aconseguit ensombrir les virtuts de Nico, que és un jugador que ha intentat coses últimament i ha generat. La segona part no, com diem, molt bona versió de Koundé, molt bona versió avui de Rafinha també, que no ha marcat però ha estat protagonisme en el seu joc jugant entre línies, la primera part jugant més per dintre i la segona part jugant més per banda, un jugador que ha trobat molt bé els espais, ha generat passades molt bones, porta 2 partits destacant molt bé jugant per dintre Rafinha i sembla que pot ser un actiu més en aquest Barça aquesta temporada. També bona versió, com hem dit, de Pedri, que ha anat de menys a més, ha acabat dominant al mig del camp, és un jugador que és indispensable. Hem tingut els primers minuts de Fermín, que se l'ha vist menys, un equip al tram final, el Barça ha arribat potser, ha transitat menys per la mitja punta i no se l'ha vist tant, però també ha demostrat que té aquesta intensitat que tots volem de jugadors per jugar a la mitja punta, i com diem, un partit en què sembla que el Barça ha tingut la millor versió de molts futbolistes i ha servit per treure endavant un partit complicat, aquest partit, aquesta estrena a Montjuïc de la Lliga. I en vermell, tot l'enrenou i el soroll de les inscripcions. Com diem, aquest partit venia precedit per un enrenou i un soroll més que evident, perquè el Barça no ha pogut inscriure aquesta jornada, com la passada, a Dani Olmo. És evident que no és una bona notícia que el Barça no hagi pogut inscriure encara a Dani Olmo, no hagi pogut jugar ni el partit ni el segon, però no és cap cosa que sigui una autèntica desgràcia o que sigui una autèntica calamitat. Dani Olmo acabarà sent inscrit, acabarà jugant amb el Barça. Segurament aquí hi ha un punt de que el Barça pensava que arribaria més fàcil aquesta regla de l'1-1 perquè això es va anunciar i ha tingut uns temes de, segurament, en tema de sortides, hi ha hagut sortides que s'haurien hagut de fer que no s'han pogut fer. Aquí algunes serien per tema de lesions, algunes també són aixecables a que potser no s'ha fet la feina que s'havia de fer perquè aquestes sortides es donguessin, i segurament també, i més important, que el tema més important amb el tema de l'1-1 de la regla de fair play sembla que és el tema de Nike. Al final sembla que el Barça estava a punt de firmar amb Nike, que Nike comportava un bonus per fitxar que hagués permès inscriure jugadors. Aquesta renovació encara no ha arribat, sembla que Nike està jugant a les seves cartes, com que el Barça el va denunciar al seu moment, sembla que ara Nike està dient que està jugant una miqueta el gat i la rata, i aquí potser pensaríem, ja pensava prèviament que potser el millor pel Barça no era seguir amb Nike, i segurament si el Nike ara està en la situació aquesta, que està jugant una miqueta el gat i la rata amb el Barça, encara que el Barça pugui no poder negociar
fins al 2026 amb cap altra companyia. Potser s'han de plantejar a veure què fem, perquè al final aquesta relació amb Nike no sembla que passi pel seu millor moment. Segurament no va ajudar com es va gestionar al principi, però ara tampoc ajuda que ells m'hagin ajudat en aquest cas a que el Barça pogués inscriure. Un altre tema és la situació econòmica del Barça, en parlarem d'això. No és el mateix que el Barça no pugui inscriure que el Barça estigui pitjor econòmicament que fa 3 anys, com estan repetint alguns. No és igual, i no és veritat. Per tant, veurem, en parlarem, però com diem, aquest soroll ha estat el pitjor d'aquesta prèvia, prèvia del debut allí, aquest soroll per Dani Olmo. Esperem que el Barça el pugui inscriure ben aviat, i com acaba també aquest mercat de jugadors, que el Barça està tenint bastant frenètic i ens està acostumant a les últimes temporades a que sigui frenètic en aquestes últimes dates.